Bé, de la Comissió de Sanitat del Moviment 15M han convocat aquesta manifestació en defensa de serveis públics, com és, per exemple, la sanitat i l'educació, o enfocar més aquesta manifestació de sanitat per considerar que els agravis que s'estan duent a terme i que se volen dur a terme pel govern d'en Bauzá, pues són molt perillosos. Hoy vengo a manifestarme con toda la gente en contra de los recortes en sanidad, específicamente, pero también para expresar nuestro repudio a la pérdida de estado de bienestar que estamos sufriendo con estas políticas que están implementando nuestros supuestos representantes. Bàsicament és el mateix, o sigui, un acaba molt indignat amb el que està passant, que aquesta crisi l'hagi de pagar el treballador i, d'una altra manera, també el ciutadà, i perdre drets que han costat moltíssim d'aconseguir, com és una sanitat pública i una educació pública. La sanitat és un dret reconegut per Nacions Unides i seria terrible, o sigui, que això acabés com el sistema nord-americà, per exemple. Si tens dos bes, et curen. Si no tens dos bes, mors. Si no tenen dinero, que se muera. Mira, mos solidaritzam amb el 15M, que sempre estan en el carrer reivindicant fets molt significatius com aquesta dir no a una retallada tan important a la sanitat pública. Fos el 15M, fos qui fos, nosaltres sempre estem en els costats de la justícia i de la pau, i en aquest sentit la sanitat hauria de ser intocable. Hablando de que tendremos que pagar hasta la anestesia cuando vayamos al médico, tenemos que pagar los aparcamientos, cada vez están implementando el copago encubiertamente porque de esto no se habla, nos hablan de austeridad, están haciendo recortes en sanidad, en educación y esto es terrible, estamos volviendo muchos pasos atrás con la lucha que la gente tuvo que realizar años atrás para poder llegar a este punto, ¿no? Vamos. Fa molta por això de llevar uns drets que ha costat molt aconseguir, fa por. Que ho retallin així, tan fàcilment.